Benvinguts a UNAR. Avui estem en un espai diferent. Per què? Perquè avui estem a ACA. Què és ACA? És l'Associació Coordinadora de l'Ancianitat. I estem avui amb la presidenta Cesca Prats. Hola, Cesca. Bon dia. Gràcies per deixar-nos aquest espai tan fantàstic que teniu aquí a l'associació i per donar-nos aquesta oportunitat de fer difusió, que vosaltres no pareu de fer difusió cultural, feu moltes coses, moltes activitats. Bé, ara ens ho expliques. I a veure, quan va començar ACA? Perquè vosaltres ja fa més de 50 anys, oi? És l'associació més antiga de Barcelona. Fixa't. Que treballa per l'ancianitat. L'ancianitat no ens agrada gaire, o sigui, per la gent gran. A mi m'encanta la gent gran. La gent perquè ancianitat, la paraula... de la paraula, sí. Ancianitat, a la gent no li agrada. No li agrada. No. Gent gran, doncs ja gent està. Gran. Bé, però clar, ja havia quedat la nomenclatura aquesta, que el nom d'ACA està molt bé, ACA és un nom curt, clar, i de més. Doncs fa des de l'any 73 que funciona d'una manera continuada. Abans hi havia uns previs i es va fer molt perquè la gent estava molt sola, sobretot les dones quan es quedaven vídues es quedaven soles a casa seva. A veure, l'extracció de la gent que anava a ACA en aquells moments era una extracció mitjana alta i aleshores, clar, no era una associació que es preocupés dels obrers o d'aquests problemes, sinó que també hi havia la solitud de la gent més benestant. Ja. I aquesta va ser la base d'ACA. Molt bé, molt bé. I ara heu seguit, heu anat fent i heu anat evolucionant i a més no pareu, vull dir, el que dieu és ACA no solament entreté, sinó acompanya a expandir consciència, a gaudir de la llibertat, perquè això també és molt important, perquè ara teniu moltes activitats, diu, però a vegades no tanta llibertat perquè teniu molts nets i moltes... I aquí el que també donem consciència d'això, això de que no us heu de passar el dia pendent dels nets. Això és una dels cavalls de batalla. Home, i a més hi ha una cosa, que ara teniu un moment, si la salut acompanya, és fantàstic, perquè teniu... Bé, aquí m'acabeu de passar totes les activitats que teniu d'aquest trimestre i realment és que és un no parar sempre amb la cultura. A mi m'encanta que la cultura cura i realment la cultura cura, I tant. I tant, i tant, i tant. I a veure, explica'ns una mica per aquestes activitats que cada trimestre canvieu i feu. A veure, nosaltres tenim, per exemple, un dia a la setmana, que és el dimecres, que a la tarda tothom sap que aquí hi ha activitat. Les tardes de dimecres. Sigui del que sigui, tardes de dimecres. A veure, hi ha un cop al mes, que aquestes tardes es traslladen a l'auditori de la Casa Elizalde i aleshores hi ha concert. Fantàstic. Però les altres 3 tardes saben que venen aquí i hi ha qualsevol cosa. Molt bé, que teniu moltes activitats els dimecres i a part dels dimecres... A més hi caben a les persones que són sòcies i les que no són sòcies. Tothom. O sigui, ho deixem obert al barri, això. Això està molt bé. Del barri i gent que no sigui del barri, també a tota Barcelona. Tothom que li arribi la informació. Exacte. Doncs bé, nosaltres el que ara farem és difondre aquestes activitats, perquè realment en teniu moltes i molt interessants totes. I no sols... Procurem. Sí, no, estan molt ben pensades i molt ben fetes, però també, a part d'activitats, teniu sortides? Sí. Teniu sortides i trobades culturals? A veure, a part d'aquests dimecres que s'ocupen aquí, a la casa o a l'auditori, hi ha el projecte Art Història. Molt bé. El projecte Art Història és sortides que normalment, si no hi ha un viatge llarg o alguna cosa així, se'n fan una cada mes a fora de Barcelona i una cada mes per Barcelona. Aquest trimestre que ve és anòmal perquè com que fem un viatge a terres castellanes a veure el Gaudí castellà... Molt bé, molt interessant, el Gaudí castellà, molt bé.
només fem Barcelona, D'acord. sortides a Barcelona. I a més hem anat a buscar dos referents que siguin de la mateixa època del que anem a veure fora. Per exemple, anem a veure la Casa Vicenç. Per què? Perquè a Comilles anirem a veure el Capricho. Ah, I fantàstic. són de la mateixa època oriental de Gaudí. Molt bé. Perquè Gaudí també va tenir etapes. Clar, clar. I després anirem, que és molt difícil anar-hi, a les Teresianes, perquè és una escola que encara funciona i aconseguir que et diguin que sí per fer una visita ens ha costat Déu i ajuda. Segur, perquè no, és veritat, és molt difícil aconseguir I és això. el Gaudí neogòtic mateix que trobem al Palau Episcopal d'Astorga. Fantàstica. Aquestes sinergies que és que estan molt ben pensades, molt ben trobades i realment són fantàstiques. I llavors, aquí pot apuntar-se el soci, Sí. i el que és no soci. No soci. Perquè algú, per venir a ACA, què hauria de fer? Què ha de fer? Tenir més de 65 anys. Sí? Sempre diem que encara que en tinguin 60 també fem els ulls grossos. D'acord. A partir del el número 6 és el que va. Fantàstic. Això mateix. Fantàstic. Doncs, si vol ser soci, pagar la quota, i si vol assistir a les nostres sense compromís, no hi ha cap preocupació. Hi ha una petita diferència de preu i punt. Molt bé. I ja està. Llavors, solament trucar, posar-se en contacte i de més. Que ens enviï un e-mail, que ens enviï un WhatsApp, que ens enviï el que sigui. Funcionem molt per WhatsApp, ara cada dia més. Clar. De totes maneres, nosaltres aquí a l'entrevista posarem l'adreça vostra i el telèfon i així si algú vol comunicar-vos i posar-vos en contacte amb vosaltres. I com que posareu el mòbil, es poden comunicar amb nosaltres per WhatsApp. També, perfecte, molt bé. Doncs a veure, aquestes trobades, Casa Vicenç, Col·legi de les Teresianes, i també veig aquí... Sí, això és per variar una mica, perquè si no seria una empanada de Gaudí. I estem fent una recuperació dels... Em van demanar una cosa que em van demanar la gent d'aquí, era anar a veure els museus que havíem vist quan érem petits. Ah, molt bé. Bona aquesta. I ho estem fent. El trimestre passat vam fer l'arqueològic. Aquest fem al Museu d'Història de Barcelona, però a veure, no anem a veure l'exposició clàssica, bla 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 bla, no. Per exemple, aquí anem a veure el Flaix Barcelona, que és una exposició que té muntada al Museu d'Història, que és un flashback de la història de Barcelona. I aleshores són 200 objectes. I a partir d'aquests 200 objectes s'explica la història de la nostra ciutat. Oh, fantàstic, em sembla molt interessant. No sé si per m'apuntaré. desgaudianitzar-nos una mica. Això està molt bé. I, a més, rutes literàries, artístiques, concerts, sortides, viatges, cinefòrums. Sí, també veus? I també teniu cuina en pantalla. Aquest trimestre no, per inconvenients de la cuinera que no podia programar-ho. Però explica'ns una mica què és el Cuina que en pantalla és... passem una pel·lícula aquí. Aquí, a l'ACA. Passem una pel·lícula de tema gastronòmic i després fem el tastet, mentre fem el fòrum de la pel·lícula, fem el tastet dels plats que surten a la pel·lícula, d'alguns dels plats, no tots, perquè hi ha pel·lícules que en surten moltíssims, però normalment fem un plat o dos i postres. Molt bé. A part teniu clubs de lectura, teniu xerrades i també teniu una tertúlia, que això també em sembla molt interessant, les tertúlies aquestes que feu, no? Aquest mes de maig teniu una que es diu Inquietud, pessimisme, por i guerra. Sí, això és un dossier que hem preparat amb textos que estan tractant el moment actual, perquè s'està detectant molt el pessimisme cap a les generacions petites. O sigui, la gent et diu, els meus nets
jo mateixa dic, ai, els meus refillols. I després com tractar tot això? I tot això. I està molt bé. Sempre convidem que vingui, i com que encara no tenim, perquè s'apunten a l'últim moment, o un psicòleg o algú molt bé. Especialista en això, i tothom participa. Perfecte. No, és que em sembla molt interessant, perquè aquí no sols és entretenir... Hem aprofitat, per exemple, això, jo que en faig, he utilitzat 2 tertules d'aquestes per ensenyar-los la tècnica del tapping. Molt bé. Per desbloquejar centres emocionals, per exemple. Fem coses variades. No, és que està molt bé. I variades, pensades i molt interessants, La veritat és que, bé, jo estic a punt de fer 60, així que m'apunto. Ja t'hi pots apuntar. Ja m'hi puc apuntar. Doncs un dia que ve, doncs amb la quantitat de sortides i de més, ja dius que hi ha que teniu aquesta sortida, una sortida aquesta d'Antoni Gaudí, que feu a fora, no? El 26, 27, 28, 29, 30 de maig, marxeu a les terres castellanes. Sí, anem primer a León, la Casa Botines, que és l'obra de... Però bueno, també em permetré el goig d'explicar-los la catedral de León, que per mi és la catedral més bonica que hi ha a la península. Molt bé, molt bé. És que em permetré el luxe de fer-ho, perquè ja els hi vaig explicar l'any passat que vam anar a Tapuerca, els hi vaig explicar a la catedral de Burgos, 3 hores ens vam tirar de catedral, i els hi encanta això. Doncs després anem a Astorga, de León a Astorga és molt poc. Astorga és molt interessant tot el conjunt, però clar, anem a veure bàsicament, però ens hi passem el dia. I després ja ens traslladem a Santander i anem a Comillas. Que és preciosa. És preciosa aquella casa. I aleshores, doncs, i tornem amb avió. Molt bé, perfecte. Doncs, Ondra, quina bona pensada rememorant l'any, el centenari de Gaudí. Esperem no tenir problemes amb el tren, que és amb el que anem. Home, potser s'allarga una mica més. Però bé, esperem que no, i si no, a veure, segur que el fareu anar en via totes juntes. Que bé, molt bé. Doncs escolta, nosaltres, ara que ja hem explicat aquí les activitats d'abril, maig i juny d'aquest trimestre, ara també teniu xerrades, teniu clubs de lectura, i a veure, nosaltres aquí també a UNAR recomanem coses. A veure si et sembla, Cesc, que si, per exemple, nosaltres de llibre, si tens algun llibre, teniu algun llibre dintre d'aquest club de lectura que feu aquest trimestre que ens puguis recomanar? Home, jo no he llegit Hamlet, però jo penso que tothom ha de llegir el Gran Gatsby. Home, molt bé, el Gran Gatsby. Bé, en teniu, a l'abril tens Hamlet, al maig teniu el Gran Gatsby. I Cims borrascosos. I el Cims... Però Cims borrascosos aquell l'ha llegit tothom, ja. Bé, bueno, sempre et sorprèn, sempre hi ha algú que el vol rellegir i a més teniu la diferent Lola Irún, que és escriptora i poeta, que és la que recondueix tot aquest club. És la que fa porta el club de lectura. Fantàstic. I la que proposa els títols i tal. Doncs així, Hamlet, el Gran Gatsby i els Cims borrascosos. Aquest serà els llibres... El càrtel d'aquest trimestre. Fantàstic. El que passa que jo, dic personalment, recomano que tothom es llegeixi el Gran Gatsby. Fantàstic. I a més es vegi la pel·lícula del Robert Redford. I tant, que... Val la pena, aquesta jovenalla, no, però... Val la pena, d'acord. I després, de pel·lícula, quina ens recomanaries, Cesc? La que fem, Antònia. Antònia, molt bé. Antònia és una pel·lícula fantàstica que explica la vida d'una dona que s'aixeca un dia
i comença a obrir la granja en la que viu i resulta que diu, bé, perquè avui em moriré. I sap que es morirà aquell dia. I ens explica la seva vida, que ha sigut dureta, perquè Guerra Mundial, és holandesa la pel·lícula, tal, però amb una visió molt moderna, quan dic moderna, vull dir veritablement moderna. Molt bé. Que és diferent. És moderna, és atrevida, és molt interessant. És una pel·lícula antiga perquè recuperem pel·lícules en el cicle dones, hem recuperat pel·lícules antigues, però que totes sobre diferents dones que tenen diferents característiques. L'última que vam fer va ser El secret de l'illa de les foques. Les dones foca. Ostres, aquesta la vaig veure fa molt temps. És molt... És preciosa la pel·lícula. És que ens interessa recuperar coses, perquè tots estem amb gràcies, amb el Netflix i tot lo ràpid i tot lo d'ara. Sí. I jo faig aquesta feina de... A veure, van passar també dintre d'aquest cicle, van passar Sufragistes, que és una pel·lícula d'ara, però vull dir... No, aquesta, la d'Antònia, va guanyar un Òscar, no? L'Òscar a la pel·lícula de parla no anglesa. Molt bé. Fantàstica, Marlene Gorris, la directora. Fantàstic. Doncs gràcies per aquesta pel·lícula recomanada. I a veure, nosaltres ara no fa gaire vam fer una entrevista amb la música és un tema que no tocàvem, però crec que cada cop el toquem més. Vam fer una entrevista amb una fantàstica compositora i pianista, però veig que vosaltres també teniu quin concert o quin de música ens recomanaries? Perquè ja aquí, vosaltres teniu els dimecres, teniu un dimecres que teniu un concert com es diu, a la Casa Elizalde. A la Casa Elizalde, a l'auditori de la Casa Elizalde. Que són preciosos. I el que ens toca al mes d'abril ara és un concert de piano d'un xicot que és molt jove. Nosaltres és que últimament tenim aquestes sorpreses. Gent molt jove que són uns virtuosos. Aquest és un virtuós. Només es nota per les peces que ha escollit. Perquè totes són... En té 3 només, i són dificilíssimes les 3. No, mira, un dels concerts... Jo vaig anar a un dels concerts aquests a l'auditori de la Casa Elizalde i la veritat, els joves, un d'ells era el Joan Gobert, que després li vam fer una entrevista, i realment era uns concerts que dius, quina meravella que he vist, he pogut veure aquest concert, a més és que, si no m'hagués enterat, vull dir que gràcies per aquesta difusió que feu de la música. I a més, el que té de bo, que encara que sembli que no és important, és que fem música clàssica per entrades de 5 euros. Fixa't. És que, és el que anava a dir, que un concert a 5 euros a l'auditori de la Casa Elizalde un dimecres al mes, és que és meravellós, em sembla una idea fantàstica, que és per tothom, no sols els d'ACA, sinó per tothom. També per la gent de les aules universitàries també tenen entrades, vol dir, els hi repartim entrades, i tothom que hi vulgui venir, i tant, encantats de la vida. Molt bé. Però tinc un projecte que no està en cap d'aquest paper. Que bé! Ara anava a dir... És un projecte que ja és molt antic, ja estem aquest any serà la 49a edició, són els Jocs Florals de la tardor. Que bé! Jocs Florals de la tardor, t'ho explico perquè és una cosa que anem avançada. Ahir mateix vaig parlar amb el que ara serà el mantenidor i, és uns jocs una mica atípics. Sempre fem la final i lliurem els premis al Saló de Cròniques de l'Ajuntament. O sigui... Fantàstic. Fantàstic. Majestuós. Elegant. Jocs florals, com Déu mana, molt bé. Però són uns jocs florals sense reina, passem d'aquestes coses. Molt bé.
amb les 3 flors clàssiques, la flor natural, l'englantina i la viola, però amb 3 premis més. Un que es diu Josep Colet, que era un filòsof i historiador que havia estat molt lligat a ACA i que vull dir, és de tema lliure i pot escriure tothom, perquè els altres, els de les flors clàssiques, són a partir de 60 anys. El que dèiem, la limitació de... Molt bé, no, clàssiques, a mi m'agrada això, les flors clàssiques. Vale. I després un premi dedicat a les dones a partir de 18 anys, el Premi Rosa Galceran, que va ser la primera dona que va fer dibuixos animats a Catalunya, a Espanya, i una de les primeres d'Europa, i que a més era poeta. I el Premi Intergeneracional, que a partir d'aquest any portarà el nom del president que va morir l'any passat, que li feia molta il·lusió als Jocs Florals, o sigui, Ernest Escasany. I el premi aquest és de poesia breu, és fins a 30 anys, i hem tingut cada sorpresa perquè poemes fantàstics. Aquest any passat va ser un poema aclaparador. M'encanta perquè no sols doneu pas a oportunitats de poesia, relats i de més a la gent a partir dels 6, sinó que també molta gent jove, que pugen amb moltes ganes, molta sabidoria, són majestuosos en moltes coses, i donar-los aquesta obertura i de més, doncs em sembla, tant amb la música com amb la lectura, com a les obres literàries. És que el nostre intent és que hi hagin espais de trobada. Per exemple, els concerts ho són, perquè venen molta gent que ha estat tocant o que ha sigut mestre de nanos que toquen, gent que ja es coneix dels concerts. Molt bé. I això és un avenç. L'únic que necessitem ara, que la nostra campanya és per veure si fem venir els fills i els nets aquí, a les tardes de dimecres. Fantàstic, fantàstic. Doncs segur que amb aquesta programació tan estupenda, segur que s'animen i també animen i que us deixin venir, perquè hi ha vegades que amb una cosa o una altra, doncs vinga, fem aquestes coses i anar. Doncs escolta, a nosaltres ens ha encantat poder tenir aquesta xerrada amb tu, Cesc, aquesta promoció de cultura sense límits, perquè realment està molt ben pensat, molt ben estructurat tot, i tothom que col·labora aquí, perquè aquí hi ha una feinada, un fa, l'altre plega, l'altre... Aquí treballa tota la Junta, voluntària, fent el que s'hagi de fer. Fantàstic. No tenim ningú treballant a sou, No, totes voluntàries. Tot és voluntari. I amb ganes, i tireu endavant una associació amb molta empenta i molta cultura. Doncs moltes gràcies, i a tots vosaltres a seguir-nos aquí en el YouTube, en l'Instagram, i si us agrada doneu like, us subscriviu, és que seria fantàstic, perquè com més serem, més riurem. I la difusió de cultura és a disfrutar-la. Bunny creeps out and caresses his nose, combs out his hair with his fluttering toes, blinks at the sun and commences